Bona tarda. Benvinguts a la sala virtual del Centre de Lectura de Reus. Iniciem avui la primera sessió de les jornades Present i Futur de la Llengua Catalana, que ja havíem programat per la segona quinzena de març d'enguany i vam haver d'ajornar a causa de l'estat d'alarma per la Covid-19. Ens sap greu, en realitat, que aquestes jornades, en què comptem avui amb una setantena d'inscrits, no siguin presencials, però les fem. Les fem perquè no podem ni volem renunciar a tirar endavant els projectes culturals de la nostra entitat, malgrat els entrebancs i les vicissituds que la pandèmia comporta i que impliquen haver d'estar pendents dia a dia de canvis imprevistos, però comprensibles. Així mateix, avui hem d'excusar la participació de la doctora Carme Junyent, motiu pel qual hem avançat la conferència del senyor Jordi Bové, director del TERMCAT, i després farem pública pel nostre canal de YouTube la intervenció que la senyora Carme Junyent va realitzar al centre el proppassat 5 d'octubre, que de fet és una xerrada que està molt en la línia del tema que avui havia de tractar. Els demanem que disculpin les molèsties que aquesta circumstància els pugui ocasionar, però realment doncs, hem fet tot el que hem pogut i no ho hem pogut solucionar. Altrament, en nom del Centre de Lectura, agraeixo el suport i la col·laboració de l'Institut Ramon Muntaner, de l'Institut d'Estudis Catalans, de la Institució de les Lletres Catalanes, de la Universitat Rovira i Virgili, del Centre de Recursos Baix Camp, de la Diputació de Tarragona, de la Fundació Privada Mútua Catalana i de tothom que ha fet possibles aquestes jornades. També la consegüent publicació de les conferències. Sense més preàmbuls, passo la paraula al doctor Joaquim Mallafré, traductor, soci d'honor, membre de l'Institut d'Estudis Catalans, de la secció filològica, que ens farà la inauguració oficial i presentarà el ponent d'avui. Després de... Quan acabi la intervenció del senyor Jordi Bové, procedirem a obrir un torn d'intervencions. El procediment serà l'habitual, en acabar la conferència, doncs qui vulgui intervenir pot aixecar la mà. I aleshores doncs, intentarem fer una miqueta de diàleg, si es pot produir. Moltes gràcies per tot. Té la paraula el senyor Joaquim Mallafré. Bé, bona tarda a tothom. Em toca en representació de l'Institut d'Estudis Catalans inaugurar aquest cicle on intervenen també altres membres de la secció filològica, Miquel Àngel Pradilla i Joan Martí Castells, sobre un tema d'actualitat i de preocupació pel futur de la llengua en unes circumstàncies en què trobem a faltar la calidesa del contacte directe. Espero que no en perdem del tot l'eficàcia. Cada vegada que les institucions defugen el tema o no l'aborden d'una manera efectiva, cada vegada que renunciem a adreçar-nos en català a la gent del nostre país, ferim el català. I amb tota evidència el fem invisible, l'esborrem i gota a gota avancem cap a una desaparició del tot versemblant. No és amb la discussió acadèmica solament que el conservarem. Encara avui hi ha estudis molt aprofundits sobre el llatí, i tenim la col·lecció Bernat Metge i els estudis de l'Oxford University Press o la Toimner, i no per això el llatí ha ressuscitat a la vida diària de la gent. Com altres llengües mortes, queda com a objecte d'estudiosos que en fan l'autòpsia. Si oran dixit. Però mentre el català encara és viu, i ho és en molts àmbits, més o menys ufanós, val la pena que el defensem amb la vitalitat de la cultura catalana i amb la perseverança dels parlants que, conscients o no, s'hi juguen la vida de la llengua amb la seva actitud. Aquestes jornades es pregunten si el català és una llengua amenaçada. Parlen de la terminologia com a eina de normalització científica, de l'edició del llibre en català, les anàlisis sobre la llengua en manifestos històrics, la situació al País Valencià, el futur previsible de la llengua, el context de la globalització o el paper del Camp de Tarragona en relació a la llengua general, amb el colofó que tracta d'una figura cabdal en l'estudi i defensa del català. Antoni, Maria, Badia i Margarit. Aquests són els temes que diversos especialistes tracten d'aclarir en aquestes sessions. I comencem ara presentant el primer ponent d'avui, Jordi Bové i Salvador,
I a part del meu coneixement superficial del TEMCAT, però doncs, també he d'agrair com a bibliografia a Google que em forneixi algunes dades, que no es tracta de fer una presentació purament formal o protocolària, sinó que realment amb un interès pel seu treball. Jordi Bové i Salvador és el director del Centre de Terminologia, TEMCAT, que és un organisme creat el 1985, que en conjunció del Govern de la Generalitat i l'Institut d'Estudis Catalans fixa la terminologia catalana i la normalització de neologismes. Es va fer càrrec de la direcció el 2013, a partir de la baixa de Rosa Colomer, després d'haver passat pels càrrecs de secretari del Consell Supervisor i cap de l'àrea de projectes terminològics amb una vintena llarga de col·laboradors. Cert, no m'estic de dir que Sandra Cuadrado havia estat alumna a la Universitat de Virgili, havia estat alumna nostra. Des de la fundació del TEMCAT han publicat més de 600 diccionaris i ha resolt milers de consultes terminològiques. Cal destacar que, amb motiu dels Jocs Olímpics de 1992, el TEMCAT ha recopilat i definit la terminologia esportiva en català, castellà, anglès i francès, que ha situat amb els diccionaris olímpics la terminologia catalana a l'avantguàrdia mundial en aquest camp. Alguns títols d'articles de Jordi Bové són també representatius dels seus interessos. No tornaré mai més a beure xampany, la grip xinesa, quan els noms no són innocus, et fa mal a les orelles, complir anys, i start-up, el català serà digital o no serà. És, doncs, la persona plenament qualificada per parlar del paper de la terminologia ara i en el futur. Jordi Bové té la paraula. Hola, bon vespre. Espero que sentiu tothom. Moltes gràcies, Joaquim, moltes gràcies, Fina, per aquesta presentació. I vaja, abans voldria agrair als organitzadors que m'hagin convidat a parlar en aquest cicle de conferències sobre el present i futur de la llengua catalana i potser d'una manera particular a la Montse Danciola, que també ha estat la meva interlocutora i amb qui hem compartit les diverses incerteses que ens han acompanyat des del mes de març, que era la data en què estava prevista inicialment aquesta xerrada en format presencial al Centre de Lectura de Reus. Precisament, durant tot aquest mes de novembre, a VilaWeb, un autor diferent publica cada dia un article breu sobre el futur del català. Són escrits per lingüistes i sociolingüístiques de trajectòries i procedències molt diferents que aporten visions complementàries sobre el tema. Avui, precisament, s'ha publicat el 16è i, per tant, podem dir que estem just a l'equador de la sèrie. De fet, és una iniciativa impulsada per la mateixa Carme Junyent que és possible que s'hi refereixi en la seva intervenció enregistrada. En aquests articles, fins a dia d'avui, s'hi comenten diverses qüestions que són claus per a l'esdevenidor de la nostra llengua. Per exemple, el costum, o potser jo diria el mal costum, dels catalanoparlants de passar-nos al castellà si l'interlocutor ens respon en aquesta llengua, o a vegades, fins i tot, el mal costum de començar la conversa en castellà amb un desconegut abans que no obri la boca, si els seus trets físics ens suggereixen una procedència estrangera. També un altre fet important és la pèrdua de vitalitat del català col·loquial que denuncia l'Enric Serra, professor de català de Futurs Mestres, sembla bastant preocupant. En aquests articles, segons ens informa, expressions com Can 60, Dropo o De passo que t'emboli són desconegudes per la majoria dels seus alumnes. En canvi, en les converses col·loquials d'aquests alumnes detecta una interferència massiva del castellà, amb expressions com cunde, petao, i en menor mesura de l'anglès, o el random, que vol dir original, sorprenent, del chill, que vol dir relaxat. Aleshores,
Tot i la indubtable transcendència de tots aquests factors en el futur de la nostra llengua, jo no m'hi referiré perquè m'he volgut centrar únicament en el llenguatge d'especialitat, la terminologia. Si bé és cert que molts dels problemes que apunten els companys per al futur del català, com a llengua, sens dubte són extrapolables a la terminologia catalana. De fet, les fronteres entre la terminologia i la llengua general són sovint molt difuses, sobretot en alguns àmbits més acostats al nostre dia a dia, com l'esport o la meteorologia, i d'altres que per alguna circumstància puntual poden omplir temporalment els mitjans. Només cal pensar aquests dies en els termes mèdics associats al coronavirus o fa uns mesos en els termes jurídics associats al procés. Bé, doncs entrant en matèria, inicialment potser ens hauríem de preguntar si la salut terminològica del català és millor ara que fa 35 anys, que és quan es va crear el trencat, com abans avançava el Joaquim. És en aquell moment en què es desplegava la Llei de Política Lingüística de l'any 1983, tant la Generalitat com l'Institut d'Estudis Catalans van veure clar que calia dedicar una atenció específica a l'ús del català en els àmbits d'especialitat. Altrament, es podia enquistar una situació diglòssica en què els mateixos parlants que utilitzaven el català a casa es passessin al castellà en contextos professionals i de recerca, però no per restriccions legals, com fins llavors, sinó pel fet de no disposar de la terminologia corresponent. Amb aquesta finalitat es va crear el Centre de Terminologia Trencat. I realment, això una mica també ho comentava el Joaquim, a dia d'avui, únicament comptant els recursos que el Trencat ofereix al seu web de manera lliure i gratuïta, observem que hi ha disponibles 200.000 termes en català de tot l'espectre temàtic del coneixement, generalment amb les seves correspondències amb les principals llengües que per un motiu o un altre en són més properes, com el castellà, l'anglès o el francès, i a més, tot això amb definicions. A més de poder consultar aquesta terminologia per mitjà del nostre cercador, el Cercaterm, o des de l'Optimot, hi ha una col·lecció de més de 150 diccionaris temàtics en línia i un servei de consultes que pot orientar els usuaris davant de qualsevol dubte terminològic. És una terminologia en constant actualització. Cada any s'incorporen una mitjana de 10.000 nous termes i sobretot es té en compte les novetats més rellevants. El mes vinent, per exemple, actualitzarem el diccionari de la Covid-19, que vam crear a començament d'any, i que arribarà als 400 termes, o publicarem un diccionari sobre l'emergència climàtica. I, a més, lògicament, hi ha vida terminològica més enllà del trencat, amb una producció ingent d'entitats privades, com Enciclopèdia Catalana, d'universitats d'arreu del territori, a la Viquipèdia, també des de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, de l'Institut d'Estudis Catalans, per citar només els exemples més rellevants. De fet, com s'ha comentat moltes vegades, el mateix diccionari normatiu de l'Institut d'Estudis Catalans conté un gran volum d'entrades especialitzades en comparació amb altres diccionaris de llengua general. També hi ha terminologia en català en mitjans de comunicació generals, sobretot en les seccions especialitzades, i també en mitjans temàtics, com pot ser el diccionari en línia de l'àmbit tecnològic i empresarial via empresa, o en una publicació com Sapiens, per esmentar-ne només dos exemples. Podríem dir d'entrada que no és una mala situació per a una llengua sense estat com la nostra. Fins i tot podem dir que moltes llengües estatals no compten amb tants recursos terminològics específics. Potser perquè encara no han detectat l'abast del perill que pot suposar no disposar de terminologia pròpia. Vol dir això, però, que la terminologia catalana està en una situació normal en aquests moments i que el seu futur no perilla? Ni de bon tros. Disposar dels termes és un bon primer pas, però, com veurem, no assegura res. A continuació us faré una relació, que no pretén ser exhaustiva, de diferents circumstàncies que, al meu parer, poden ser negatives per a un desenvolupament normal de la terminologia catalana. N'he recollit 10, les enumero ràpidament i després hi entro més a fons, és a dir, l'ús minvant en àmbits especialitzats capdavanters, manca de creació neològica espontània, dificultats per canviar un ús establert,
poca consciència dels parlants, autarquia d'alguns mitjans de comunicació, manca d'obligatorietat legal de l'ús del català, fragmentació dialectal, excessives reconsideracions de decisions adoptades, tecnologia unificadora i sobrecost empresarial associat a l'ús del català. Anem a la primera, que seria aquest ús minvant en àmbits especialitzats capdavanters. És a dir, en àmbits docents obligatoris, l'ús del català en la impartició de matèries està normalitzat. El fet, jo diria, més aviat hauria d'estar-ho perquè abans llegia també en un escrit de la Carme Vilà en aquesta sèrie d'articles de VilaWeb, alertava que no hi ha un ús efectiu del català a l'ensenyament obligatori. En qualsevol cas, no hi ha dubte que el català té el seu sostre de vidre particular a partir dels ensenyaments de postgrau, en què es prioritza l'anglès o el castellà, i fins i tot en alguns graus, en què l'ús exclusiu de l'anglès es considera que aportarà un avantatge competitiu rellevant als futurs professionals. Cal dir, no sé si com a consol, que la pràctica totalitat de llengües europees estan vivint aquesta subordinació de l'anglès en els ensenyaments més avançats i també en congressos i jornades professionals d'abast internacional. Això és evident que implica un empobriment important en la transmissió de la terminologia més especialitzada. Així, tot i que tenim recercadors de primer nivell a casa nostra, tota la literatura científica es produeix en anglès, la llengua franca actual. Això ens porta al segon punt, que era aquest que us deia de manca de creació neològica espontània. És a dir, una conseqüència de l'ús de l'anglès com a única llengua de recerca d'avantguarda és que tots els nous mots de l'àmbit científic i tecnològic neixen en anglès. Potser en un mal anglès, a vegades, però el primer bateig dels nous conceptes arriba sempre en aquesta llengua. Després, si el terme surt de la torre d'ivori dels laboratoris i s'escampa en contextos més divulgatius en què s'utilitza el català, és reticent a rebatejar-se amb un equivalent més nostrat. De fet, com que els experts ja associen inequívocament el concepte amb el terme anglès, veuen confusionari introduir-hi cap alternativa. I aquest fenomen es pot fer extensiu a molts altres termes que ja tenien una denominació catalana, de perició no tan recent, però que ara, com que en els usos inicials doncs, els experts també utilitzen la forma anglesa, aquesta va guanyant terreny a la forma catalana, perquè ells prefereixen assegurar el tret utilitzant aquella denominació anglesa que s'està trobant en les fonts de referència que són angleses. En un futur, és clar que això pot atrofiar la capacitat de generar mots nous en la nostra llengua en l'àmbit científic i tecnològic i fer que es recorri d'una manera sistemàtica, com una cosa normal, el manlleu a l'anglicisme. No hi ha dubte que el manlleu és un recurs, com un altre, vàlid per fer créixer una llengua, però hauria de ser el darrer recurs i, en cap cas, un recurs hegemònic, com està sent en aquest moment. És a dir, ens podíem trobar en la situació d'estar parlant en català sense termes propis. En frases que avui dia ja podem sentir com ara l'startup ha muntat uns workshops amb elevator pitch per trobar sponsorships. Sintàcticament impecable, però amb un lèxic absolutament forà. No hi ha dubte que dir una empresa emergent ha muntat uns tallers a micropresentacions per trobar patrocinadors és, com a mínim per als no iniciats, bastant més comprensible. A vegades, els anglicismes entren de manera més subtil, com a falsos amics. Seria el cas de termes com rebotar, de l'anglès to rebut, que diríem reiniciar, o abstracte, no? De l'anglès abstract, per parlar d'un resum, d'una comunicació, o dels calcs, com seria aquest tan actual ara, que tindríem la immunitat de ramat, no? Que si havies recomanaria dir-ne immunitat de grup, o a vegades diu la línia calenta en comptes de línia permanent, no? Per la hotline. És a dir, alguns calcs s'acaben admetent, però realment també s'està atrofiant d'alguna manera la capacitat de crear, de fer metàfores pròpies i no fer les mateixes que han fet en anglès. I per tant, ja dic, amb aquests calcs no se sap si és pitjor el remei que la malaltia. Que això, en tot cas, com dèiem, no és un problema exclusiu del català, sinó fins i tot de llengües amb una demografia molt important com castellà, francès o alemany. Malgrat tot,
Jo crec que la solució haurà de passar per entendre que hi ha tres nivells de terminologia. Hi ha una terminologia punta de recerca, una terminologia capdavantera, una terminologia de divulgació i la terminologia d'ús comú. I concentrar els esforços de normalització, d'introducció de denominacions entenedores en el tercer i en el segon nivell per aquest ordre. És a dir, això implica assumir que és molt complicat incidir en aquest primer nivell de recerca, més que res perquè ja no és que es posin anglicismes amb un parlar català, sinó que ja tot el parlar és en anglès. Malgrat que si ho poguéssim fer, això seria clau per evitar el sobreesforç dels experts de reprendre una nova designació per un concepte conegut. I aquí aniríem al tercer escull, que us deia, les dificultats per canviar un ús establert. Els humans som animals de costums. És un tret inherent a la nostra evolució, que ens permet no haver de dedicar més temps del compte a coses que ja hem après i ens podem concentrar en nous reptes. Aquest gran avantatge, però, pot ser força contraproduent si en algun moment ens veiem obligats a modificar algun dels hàbits assimilats. La manera de seure, la manera d'empunyar una raqueta, però també no aturar del tot el cotxe en els estops, deixar el pot de xampú sense tapar. I al costat d'aquests aprenentatges hi hauria també els noms amb què designem les coses i les accions que ens envolten. La majoria de noms els aprenem sense adonar-nos-en, sobretot quan som petits. Però no deixem d'aprendre'n de nous al llarg de la vida, tant perquè constantment es creen mots nous, coneixem gent nova, com perquè ens especialitzem en nous dominis, professionalment o per lleure, en què s'empren conceptes específics que fins aquell moment no sabíem ni que existien. Tot i que en principi no hi ha cap predeterminisme que faci que un concepte hagi d'anomenar-se amb una seqüència de signes determinada, és ben cert que un cop hem fet l'associació concepte-denominació és molt difícil canviar-la. És a dir, a la natura no hi ha cap motiu intrínsec perquè una àliga s'hagi d'anomenar àliga i no vaca, per exemple. Ara, un cop establert que l'àliga és l'àliga, sembla absurd intentar que les vaques volin. És a dir, que dius, mira, ara la vaca serà el que era l'àliga. I, d'altra banda, és cert que a partir d'uns mots ancestrals s'ha anat vestint una xarxa de denominacions en què podem resseguir la motivació de cada mot, que en general es podrà relacionar formalment i conceptualment amb altres mots que van ser creats prèviament. Aquestes connexions permeten aprendre i recordar amb més facilitat les diverses denominacions. I a vegades, fins i tot, pot ser que ens inventem aquestes relacions entre denominacions, acomodant-les a la nostra visió de la realitat. En ocasions, amb tant d'èxit que arribem a modificar el nom original per adequar-lo a aquest suposat vincle entre mots, com melmelada, que ens agrada associar-ho a la dolçor de la mel, encara que l'original, que és el portuguès marmelo, que vol dir codony, no hi tenia cap vincle. O bé, en innovacions més humorístiques, les anomenades malapropismes, hem sentit frases com fer la necessària, no?, per referir-nos a fer la cesària, o fer mal les verticals per designar les cervicals. Per això, un cop tenim un mot ben establert entre nosaltres, associat a una noció, és difícil que aquest lligam es trenqui. Fins i tot quan la noció evoluciona radicalment i deixa de tenir relació aparent amb el nom original, com ara el cotxe, que actualment té poc a veure amb el seu significat precedent, el carruatge de cavalls, o el correu electrònic, que aviat perdrà l'adjectiu i convertirà el correu postal en una relíquia. Tenim algunes excepcions, però, en què ha estat possible modificar l'ús d'un terme per voluntat conscient dels parlants, capgirant aquest aprenentatge assolit. Serien bàsicament quatre: per motius conceptuals, per connotacions pejoratives, per motius legals o, el que em centraré més, per motius lingüístics. Amb alguns exemples, perquè ho entengueu millor, i la més habitual és per motius conceptuals. És a dir, la denominació implantada entra en conflicte directe amb el concepte que designa perquè aquest ha evolucionat. Per exemple, una tomografia axial computada, el conegut TAC, avui dia, en l'àmbit especialitzat, ha perdut l'adjectiu axial i s'anomena tomografia computada, perquè els raigs X ja no han d'incidir necessàriament d'una forma perpendicular a l'eix del cos del pacient.
Curiosament, però, la sigla TAC s'ha independitzat del sintagma del qual prové i es manté en l'ús. Associar un terme a connotacions pejoratives és un altre dels motius que poden modificar-ne l'ús. El mot minusvàlid, per exemple, va ser substituït en contextos formals, si més no, pel mot discapacitat. I aquest s'ha matisat després com a persona amb discapacitat. I més recentment ha entrat en acció un altre terme, que és persona amb diversitat funcional, però que de moment no ha reeixit, però per substituir també les anteriors. Cosa que fa pensar, però, que sovint el que es vol matar és el missatger, és a dir, la denominació, perquè no agrada el missatge, que és l'etiquetatge segregador d'un col·lectiu. Ho hem vist recentment, també, amb les veus contràries al mot mena, el menor no acompanyat, que lamenten, més que no la denominació en si, el concepte que hi ha al darrere. Una tercera raó de canvi, i de fet una de les més efectives en àmbits formals, és la legal. Lo genèric d'una marca registrada o la fixació d'una denominació d'origen poden implicar una intervenció jurídica que canviï per decret un ús ancestral. Quan fa uns anys ens van dir que havíem de deixar de dir xampany al vi escumós català, atès que xampany, com indica una lectura estrictament literal del mot i també uns motius comercials prou evidents, s'ha de limitar el vi elaborat a la regió francesa de la Xampany. Doncs nosaltres, quan ens van dir això, vam obeir ràpidament. De la nit al dia va sorgir el cava, bé, el cava ja existia, però va entrar en aquest sentit amb força i va acabar desplaçant l'ús de xampany també en àmbits familiars, jo crec. I el darrer motiu del canvi d'una denominació, que és el que ara ens interessa, és el lingüístic. És a dir, si està triomfant un ús lingüísticament defectuós, és possible i recomanable mirar-lo de canviar? Llavors, jo crec, aquí entraríem en el quart punt, que és la consciència dels parlants, jo crec que és la qüestió més important és la motivació dels parlants per evitar l'ús de formes lingüísticament poc acurades, si sabeu si ens estan convençuts o no. Així com en un moment determinat, especialment en la segona meitat del segle passat, jo crec que els parlants tenien molta consciència quan es trobaven un tecnicisme en castellà que havia d'haver-hi una alternativa genuïna i que volien utilitzar-la, actualment aquesta voluntat no és tan clara. No és tan clara. És a dir, la determinació a canviar l'ús de mots com bosson, bocadillo o acantilat, per bústia, entrepà o penya-segat, trontolla molt més ara davant de l'atractiu cosmopolita d'anglicismes com l'online o start-up. I, certament, l'ús de castellanismes tècnics responia a una anomalia específica del nostre país. I era possible anar a buscar en les altres llengües veïnes altres denominacions de referència alternatives, més properes al que hauria estat l'evolució natural de la nostra llengua. Avui dia, però, la resta de llengües també s'emmirallen en l'anglès. De fet, l'anomalia més aviat és separar-se'n de l'anglès. A la balança de la consciència del parlant pesa més l'ús introduït que no el perill de sembrar de formes foranes la nostra llengua. De fet, és també una manera que té l'expert de demostrar que domina la terminologia d'avantguarda del seu àmbit i de comunicar-se amb precisió sense un esforç afegit. També el perill que pugui implicar a llarg termini no és evident per l'expert i, en qualsevol cas, és un perill que estan patint totes les llengües veïnes, no? Mal, el que dèiem abans, mal de molts. Però més que potser, si en un futur es veu com una amenaça real, que vagi desapareixent el lèxic català o el lèxic de les diferents llengües romàniques en àmbit especialitzat, potser sigui massa tard per aturar-ho o potser s'assumeixi com una diglòssia inevitable. Fins i tot amb alegria per les facilitats d'aprenentatge i comunicacions associades. El cinquè punt, també associat amb el tema de l'ús, és l'autarquia d'alguns mitjans de comunicació, jo en diria el perill dels regnes de taifes. I els mitjans de comunicació són també reticents, sovint, alguns, i no podria generalitzar, acceptar algunes propostes que contravinguin un ús molt estès. Fins i tot de formes normatives com ara maquinari o en línia, però també de formes
com a empresa emergent, com ens deien, per start-up, o seminari web, per a webinar, per exemple, que, de fet, jo penso que haurien de facilitar la tasca de comprensió d'un lector no necessàriament avesat a aquests conceptes. Actualment, els mitjans digitals, que de fet són pràcticament tots, sumen una altra reticència a l'ús de les alternatives catalanes, que és que perquè les notícies se situïn en posicions capdavanteres quan els busques en Google, no? En els cercadors de referència, defensen que per situar-se bé cal utilitzar els anglicismes. És clar, i molts cops amb aquest reforç de l'ús de l'anglicisme que ells mateixos fan, acaben tenint raó, és a dir, però és un peix que es mossega la cua. La forma catalana no guanya en l'ús perquè no li han donat cap oportunitat o perquè realment no tenia cap opció a desbancar el manlleu. Tot i la dificultat objectiva de canviar un ús, cal tenir present que per a la majoria d'usuaris, el primer cop que senten una nova denominació, els és igual quina forma estigui arrelada en l'àmbit especialitzat. Al revés, agrairan una forma tan transparent com sigui possible. I la prova d'això és que sovint anglicismes que els experts els semblen insubstituïbles, si anem a buscar el seu sentit original en anglès, descobrim que no tenen un significat gens específic o són absolutament aleatoris. Un exemple paradigmàtic ens el proporciona la família de termes vinculats, termes d'una tècnica de transferència genètica. Doncs hi havia un terme que es diu Southern Blood, de Southern de Sud, una tècnica de transferència d'àcid nucleic que, de fet, no devia el seu nom a cap punt cardinal, com podria semblar, sinó el cognom de l'investigador que va idear aquesta tècnica, el biòleg britànic Edwin Southern. En català, a més de transferència Southern, també rep el nom de transferència de DNA o d'ADN. Doncs bé, a l'hora d'haver de denominar unes transferències relacionades de detecció d'RNA i de proteïnes, els científics anglesos van tenir la pensada humorística de batejar-les amb altres punts cardinals, encara que no hi hagués cap motivació semàntica. Així, avui dia tenim la transferència Northern i la transferència Western, associades a aquesta primera transferència com si hagués estat un punt cardinal. I, de fet, aquests dies, en què, malauradament, els virus estan condicionant les nostres vides a escala mundial, val la pena recordar el curiós bateig d'un nou virus, l'any 1994, per evitar, amb aquest mateix, que fos associat a un territori determinat. La malaltia va ser descrita per primer cop un any abans, és a dir, l'any 93, a l'estat de Nou Mèxic, en una zona coneguda com a Four Corners, perquè hi conflueixen quatre estats: Nou Mèxic, Arizona, Colorado i Utah. Doncs hi va haver un brot epidèmic causat per un virus vehiculat per la eclosió demogràfica d'un petit rosegador, que si us interessa es diu Peromyscus maniculatus, que va eclosionar per motius ambientals. Llavors, la designació encunyada inicialment, Virus Four Corners, no va agradar gens als empresaris turístics de la zona, que ja van veure que allà no hi havia ningú. Llavors es va intentar canviar per un altre nom que fes referència a una localitat propera més petita, Muerto Cañón, però va motivar les mateixes crítiques. Finalment, algú va trobar un nom de lloc que no ofendria ningú. És a dir, en aquella zona hi havia un petit poblat que des dels temps de la dominació espanyola era conegut com a Sin Nombre. Llavors, això va tenir èxit. Des d'aquell moment, el primer antivirus americà descobert, causant una síndrome pulmonar, s'anomena virus sin nombre. És a dir, en anglès es diu sin nombre virus. Per tant, ja veiem que sovint no cal buscar cap motivació semàntica als termes anglesos. Però això no fa que no siguin adoptats de manera inqüestionable de primer pels angloparlants i després per la resta de llengües. A vegades, fins i tot, la paradoxa va una mica més enllà i adoptem falsos anglicismes, que en realitat són desconeguts amb aquest significat en anglès. És el cas de finger, que en català i en castellà s'utilitza per designar el túnel articulat que connecta un avió amb el moll d'embarcament d'un aeroport. En català l'hem normalitzat com a passarel·la, perquè en anglès és conegut com a jetway o airbridge. Per als anglesos, un finger és un dit i prou. El pas devia haver algun castellano parlant, suposo, o potser catalano parlant, que va veure
va decidir fer-ne un ús metafòric a l'anglesa i va fer fortuna. De fet, en podem trobar molts altres casos que val la pena conèixer bé si no volem espifiar-la quan parlem en anglès. És el cas de footing, absolutament desconegut en anglès, en què ells utilitzen jogging, autostop, no? En anglès el hitchhike, ponting o puenting, que és bungee jumping en anglès, playback, que és lip-syncing en anglès, o zapping, que de fet en anglès diuen channel surfing o una cosa així. Clar, hi hauria casos en què la solució autàrtica del mitjà no necessàriament tindria l'origen en un ús generalitzat i irrefutable, sinó en la guia d'estil del mitjà, a vegades no escrita, que considera que la decisió normativa o normalitzada no és l'òptima, amb arguments lingüístics o sociolingüístics. I, de fet, en aquests casos, realment ningú no té la veritat absoluta. Sempre hi ha arguments en aquestes qüestions a favor i en contra de cada opció. I no hi ha cap balança que ens digui amb exactitud quines pesen més. En aquests casos, però, al meu parer, contradir la decisió proposada oficial o oficiosament contribueix a desorientar l'usuari i afeblir en futurs casos el procés de normalització. I, per exemple, crec que podem agafar un cas de màxima actualitat que en aquests moments tindríem obert, que és el gènere de Covid. En principi, la recomanació dels organismes oficials en les diferents llengües romàniques, en general i també del trencat, és prioritzar la forma femenina perquè hi ha implícit el mot malaltia, que és l'equivalent català de disease, que és el mot que amaga la D final del mot. De fet, Covid és l'acrònim de coronavirus disease. En l'ús espontani, però, en què es desconeix l'etimologia del mot, Covid se sol utilitzar com a nom masculí, com a molts altres noms masculins acabats en català fonèticament amb "-mit". Bé, totes dues formes tenen arguments a favor i en contra, doncs. De fet, nombrosos lingüístiques s'hi han pronunciat aquests dies en diversos articles. Com deia, un cop pres una decisió, probablement seria preferible una certa unanimitat d'ús per no despistar en accés als usuaris. En aquests moments, la majoria de mitjans catalans de referència, excepte el diari Ara, utilitzen la forma femenina. Caldrà veure cap on es decanta l'ús finalment. Jo crec que serà crucial l'aposta decidida que han fet des de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals per Covid com a femení. Hi ha hagut, això no n'hem parlat, també hi ha qui diu Covid, que és més anglès. I penso que serà crucial. Aquests dies ho estem veient amb la difusió de la Marató, de TV3, que tracta la malaltia i que, bé, aquesta aposta jo crec que ajudarà potser a cantar cap al femení. També és cert, a veure, que és un mot molt proper a grip, per allà, un mot tan proper com grip, ja fa moltes centuries en què conviuen, jo diria, els dos gèneres de manera prou pacífica. Vull dir que tampoc no és... és relativament important tot en aquest món. I cal dir també que aquestes decisions particulars d'alguns mitjans afecten un nombre molt petit de casos i que algunes fonts, de fet, fins i tot segueixen incondicionalment, gairebé jo diria que amb valentia, les recomanacions normatives o proposades des del trencat, encara que hi hagi un ús abassegador d'una forma forana. Per mi, un exemple paradigmàtic és l'ús que fan a la Viquipèdia de la denominació informàtica furoner, en preferència a hacker. Com deia, estrictament, l'únic problema que pot tenir alternatives com aquesta és que no s'utilitzen. Intrínsecament, és un mot que no vol dir res més en aquest àmbit i, per tant, no es pot confondre amb res i sempre pot donar més pistes del seu significat que no hacker a un usuari que ho senti per primer cop. Bé, el sisè punt que volia comentar era la manca d'obligatorietat legal de l'ús del català. Aquest sí que és un factor que afecta el conjunt de la llengua, però que en alguns àmbits específics és especialment rellevant. Per exemple, en el jurídic, el coneixement del català no és un requisit per als jutges que exerceixen els Països Catalans. Això impulsa el castellà com a llengua vehicular en molts judicis, encara que la resta d'actors implicats, advocats, parts litigants, testimonis, siguin catalanoparlants habituals. És cert que legalment és possible mantenir l'ús del català si alguna de les parts ho sol·licita, però la pràctica implica un sobreesforç i potser fins i tot un risc que en general és difícil d'assumir.
D'alguna manera, aquesta circumstància condiciona tota la pràctica jurídica. Als advocats els és més pràctic dominar la terminologia jurídica en castellà que no pas en català, per assegurar una defensa precisa dels interessos dels seus clients. I tota la documentació escrita resultant, és clar, també se'n veu afectada. També la manca d'obligatorietat d'etiquetar en català els productes que es comercialitzen al nostre país fa que sovint molta terminologia específica es difongui únicament en castellà i l'usuari hagi d'interpretar en aquesta llengua. O si sap idiomes, potser tindrà ocasió de fer-ho en llengües més exòtiques com el finès, el rus o fins i tot el xinès, però el català ni traça. I és evident que en molts casos hi ha molta terminologia, com ara en les instruccions d'alguns electrodomèstics, i que és transcendent entendre-la amb claredat. Pensem en els prospectes dels medicaments, per exemple. L'argument aduït per estalviar-se el català sol ser econòmic, per reduir costos de traducció i espai. Cal dir, però, en relació amb els costos de traducció, que la majoria de la terminologia sí que està disponible en català al cercaterm, amb les equivalències corresponents en castellà i en anglès, i per tant això hauria de reduir-ne força el cost de traducció. D'altra banda, hi ha el tema de l'espai. Com comentava, però, paradoxalment, això no és un problema per incloure-hi a vegades llengües absolutament alienes a la nostra realitat. Aquesta proliferació de llengües estatals es podria defensar com a recurs per aprofitar un mateix fullet o embolcall per a diversos estats. Però aquest argument no sé si m'acaba de convèncer. Aquest matí mateix, a l'hora d'esmorzar, m'he fixat en la capsa de cereals que tenia damunt la taula, que, aprofitant que estic a casa, em permeto treure-la. Espereu, amago, que no faci... Els anglesos, hi ha una cosa en màrqueting que es diu el product placement, que és quan fas una pel·lícula, que es vagi veient una marca i doncs paguen, en català en diem emplaçament de producte. Jo no voldria fer propaganda, però em va bé tenir aquesta capsa de cereals perquè per explicar-vos això. I m'he fixat que la informació per al consumidor està en quatre llengües estatals del sud d'Europa: castellà, italià, portuguès i grec. Fins aquí bé, una mateixa capsa per a quatre cereals. Però aleshores me l'he mirada bé i he vist que els cereals tenien com a reclam una foto de diferents jugadors de la selecció espanyola de bàsquet. Cal dir que tant de l'equip masculí com a femení, això trobo que està molt bé, tot s'ha de dir. I llavors l'eslògan "Desayuna como los campeones", només en castellà. Aleshores, sense entrar a discutir si a Espanya tothom s'identifica amb la selecció espanyola i això és una bona estratègia de màrqueting, és evident que aquest apartat de la capsa no serà vàlid en els altres estats. És a dir, que jo suposo que els grecs, els italians, deuen tenir fotos de les seves seleccions i eslògans similars en les seves llengües estatals. Per tant, aquí, l'aplicació de l'economia d'escala, que implica imprimir la mateixa informació en un envàs per mitja Europa, ja queda molt limitada. Probablement, amb bona voluntat, es podria adaptar també la part de la capsa dedicada al grec, igual que aquesta l'adapten a cada estat, i posar-hi les altres llengües estatals. I, clar, també és una mica d'excusa, això de l'etiquetatge. I per últim, dins d'aquest tema de restriccions legals, voldria parlar de l'àmbit europeu. És a dir, en l'àmbit europeu, la nostra terminologia també pateix que el català sigui legalment de segona divisió. A la base terminològica de la Comissió Europea, es diu IATE, per exemple, el català no hi té cabuda perquè no és cap de les llengües estatals oficials. Des del Trencat ens hem ofert a proporcionar terminologia catalana perquè l'incloguin, però només van acceptar incloure-la a la versió interna de la base, que és la que consulten els traductors vinculats a les institucions europees. I encara així, el que els fem facilitar la terminologia, no sé en aquests moments si les dades s'han pogut incorporar efectivament a la base. És a dir, en el context actual, sembla que el català, que Europa, sigui vist més com una nosa que no com un valor. Igualment, la majoria de projectes europeus, és a dir, subvencionats amb diners de tots els ciutadans d'Europa, inclosos els catalans, tenen en general només en compte les llengües oficials estatals.
fins i tot s'inclouen continguts en altres llengües. Per exemple, ara nosaltres hem participat en un projecte poc TEFA, que són uns projectes europeus transfronterers, i hem incorporat un diccionari multilingüe de fusteria, en castellà, francès, basc i català. Però tot i això, tota la documentació oficial es genera només en les llengües estatals. Per tant, un reconeixement ple del català a Europa, al mateix nivell que les llengües d'abast estatal, penso que sí que permetria un desenvolupament més efectiu de la nostra terminologia i també accedir a més recursos per a desenvolupaments d'enginyeria lingüística. Bé, el setè que deia és la fragmentació dialectal, aquí me'n vull explicar bé també, És a dir, el perill seria que hi hagués una excessiva proliferació de denominacions per un mateix concepte especialitzat, perquè això dificulta la comunicació inequívoca que en principi es considera imprescindible per un intercanvi d'informació que sovint ha de ser molt precís. En canvi, però, evidentment, especialment en terminologia molt acostada a la llengua general, aquesta sinonímia pot tenir l'origen en les diverses variants dialectals que fan referència a aquell concepte. Lògicament, aquestes variants són part del nostre patrimoni i s'han de preservar. Però en alguns contextos estàndard seria bo tenir-ne una o, excepcionalment, dues denominacions preferents. Per exemple, en l'àmbit especialitzat, per exemple, de les papallones, no? Boliana és un nom d'ús habitual en algunes zones pirinenques per referir-se a la papallona. I, indubtablement, cal preservar la llengua general. Però en contextos especialitzats estàndard, per exemple, quan ens referim a qualsevol de les més de 200 espècies de papallones diurnes del nostre país, que és quan realment estem fent terminologia, probablement és preferible prioritzar una forma coneguda a tot el territori. Que a vegades determinar quina és la prioritària no sempre és tan clar. A vegades si són geosinònims amb una extensió territorial similar, potser realment en aquest cas s'ha d'admetre una sinonímia absoluta, no? Imagino com arena i sorra, per exemple. Bé, el vuitè cas que deia era el fet que hi hagi també excessives reconsideracions de decisions adoptades. És a dir, el procés de normalització terminològica, com tots els processos de normalització, preveu la possibilitat de reconsiderar les decisions adoptades prèviament, si hi ha motius per fer-ho. En general, això hauria de passar únicament quan han canviat significativament algunes de les condicions que es van tenir en compte en el moment de prendre la decisió. En el cas de la normalització terminològica, podrien ser-ne motius el canvi de significat del terme, la creació de nous termes derivats que no s'ajusten amb l'alternativa que havien proposat inicialment. Sovint, però, la causa de la reconsideració és constatar que, tot i que es va proposar una alternativa, se segueix utilitzant l'anglicisme. Però la sensació és que a vegades pot ser una decisió tautològica, si no hi ha hagut una difusió prou bona del terme. És a dir, realment l'alternativa no s'utilitza perquè no funciona o senzillament és a dir, no s'utilitza perquè no s'utilitza. És a dir, l'alternativa ha tingut oportunitat per ser coneguda pels usuaris? Ha tingut una difusió? O els mitjans han preferit seguir utilitzant la forma ja coneguda per assegurar la comprensió del concepte? Realment, en línia, té algun problema conceptual o formal en relació amb online? Dades massives enfront de Big Data? Emergent per start-up? De fet, hi ha casos, jo crec, que demostren que anglicismes insubstituïbles no ho eren tant. Seria un exemple el programari, que com a alternativa a software ha estat sempre rebutjada en general pels experts informàtics, que el veien, jo diria, com una extravagància. Però, en canvi, en el sintagma programari lliure, potser era dins d'un subàmbit més conscienciat amb la llengua, doncs programari lliure ha estat adoptat pels experts i jo diria que en aquests moments és una forma fins i tot utilitzada preferentment dins d'aquest sintagma. Bé, el penúltim cas que volia indicar era el que seria la tecnologia unificadora, que també seria un doble vessant, és a dir, alguns aspectes de les noves tecnologies globalitzadores amenacen de catapultar l'anglès a una situació més hegemònica encara i deixar fora de la cursa les llengües amb menys mercat.
com comentàvem abans, un exemple en seria l'ús de mots anglesos com a paraules clau en una pàgina web per assegurar-ne un bon posicionament en els cercadors. Igualment, és habitual que fem cerques amb mots castellans perquè intuïm que tenim més possibilitats de trobar una resposta adequada que si ho fem en català. I també he vist que, de moment, la majoria de cotxes i altaveus intel·ligents del mercat són molt reticents a parlar-nos en català. Sembla que ara pot començar a canviar per això. Tot i aquest panorama a priori desolador, jo crec que si no deixa de produir-se coneixement en català, que se'n produeix proporcionalment molt, jo crec que les tecnologies facilitaran l'ús de la nostra llengua en situacions en què, per motius econòmics, hauria estat impensable fa uns anys. És a dir, que poden ajudar-nos a arribar molt més lluny. Per exemple, el perfeccionament de la traducció automàtica permetrà que sigui molt més fàcil la creació i manteniment de versions en català de programes i interfícies web. Caldrà, és clar, disposar de la terminologia en català com a aliment indispensable per a les màquines, però, com dèiem al principi, en aquest sentit estem prou ben situats. I l'últim escull que tindríem pel català seria aquest sobrecost empresarial, no?, que s'associa, a vegades donen les empreses per no utilitzar el català. Jo crec que aquí tindrem molt a fer i caldrà demostrar al mercat el nostre interès a consumir serveis i productes en català. Convèncer-los que no ens és indiferent veure'ns obligats a emprar una altra llengua. Ja ha de quedar clar que, encara que entenguem el castellà, o el francès, els catalans del nord, per a nosaltres és un valor afegit transcendental el consum en la nostra llengua i que el tindrem molt en compte a l'hora de triar quins productes i serveis consumim. Evidentment, lligat a això, haurem de trobar la manera de reduir a les empreses l'hipotètic sobrecost que implica aquesta atenció a la nostra llengua. Jo, de tota manera, crec, com us deia, amb l'ajut de les tecnologies actuals i amb voluntat per fer-ho, ha de ser perfectament assumible. Potser, en algun moment, amb un proteccionisme legal efectiu de la nostra llengua, paral·lel al que té qualsevol llengua estatal. Bé, amb tot això, la pregunta final seria si tots aquests esculls poden implicar la desaparició del català en àmbits especialitzats com a antesala de la seva desaparició total. De fet, és possible que en un futur molt llunyà, jo crec que les llengües acabin desapareixent totes, tret d'una, de la mateixa manera que la globalització pot fer, per exemple, que un dia no hi hagi ètnies diferents a la Terra. És a dir, en un moment de la història, les distàncies interiors del planeta eren insalvables i a cada territori es van anar desenvolupant variants de les diferents espècies, llengües específiques, que realment estaven aïllades les unes de les altres. Un cop aquestes fronteres han desaparegut i la interrelació és mundial, constant i immediata, per força es tendeix a la barreja o, en el cas de les llengües, a l'assimilació per un tema de comoditat, d'economia d'esforços. De fet, veiem com la història ha estat testimoni d'una evolució constant de les llengües que han acabat mutant de manera gradual en noves llengües i perdent la pròpia identitat. De tota manera, això és un vessant teòric, igual que l'encreuament de les línies paral·leles a l'infinit. També sabem que un dia el Sol s'extingirà i amb ell la vida del nostre planeta. Però està tan lluny que no és un tema que ens preocupi, ni a curt ni a mitjà termini. El problema és si un ús inconscient dels recursos naturals precipita de manera abrupta aquest final que, en condicions naturals, hauria de trigar milions d'anys. Per tant, en el nostre cas, la voluntat ha de ser preservar aquest gran patrimoni, que és la nostra llengua, durant moltes i moltes generacions. Quan mor una llengua, també desapareix una manera única de veure i viure el món. Per tant, en l'àmbit terminològic, probablement seran inevitables algunes concessions, com la uniformitat en la creació de neologismes científics i tècnics, també perquè la ciència i la tecnologia evolucionen a escala mundial i no local. Però hem de trobar la manera que aquestes innovacions s'insereixin en la nostra llengua sense acabar desfigurant-ne l'essència. De fet, seran concessions paral·leles a les que es produiran en la llengua general. Tot i assumir aquesta interrelació lingüística, crec també que és imprescindible evitar
que una allau de manlleus i calcs farceixi qualsevol conversa especialitzada. Per aconseguir, doncs, caldrà que els parlants comparteixin la necessitat de reduir l'ús de manlleus i calcs, que tinguem estratègies per donar una solució ràpida a aquestes solucions foranes, ràpida i adequada en català. Caldrà la implicació dels que estan més propers a l'inici d'aquests termes, és a dir, a la creació i difusió d'aquest coneixement, també de lingüistes que ajudin a establir criteris que facilitin aquesta tasca neològica, i de manera més estructural ens caldrà preservar l'ús del català en tota la difusió del coneixement especialitzat, inclosa la que es produeix en ensenyaments de tercer cicle. També aconseguir una oficialitat del català paral·lela a les llengües estatals, també a Europa, fer saber als mercats que prioritzarem sempre els serveis i productes en la nostra llengua i aprofitar les tecnologies perquè no impliqui un cost afegit l'ús del català, dedicant els esforços que calgui en enginyeria lingüística per fer-ho possible. Crec que aquesta, que tot això, pot ser la millor manera de preservar, com a mínim durant unes quantes generacions més, l'ús del català en àmbits especialitzats. Penso que és a les nostres mans. No hauria de ser pitjor que el camí que hem hagut de recórrer el català els darrers 300 anys. Gràcies. Jordi, moltes gràcies. Crec que ha estat una intervenció interessantíssima per tothom i el greu que em sap que no pugui sentir els aplaudiments, perquè crec que realment n'hi hauria hagut molts. Nosaltres mateixos t'aplaudíem i pensàvem, ves, mira, com ens hem de veure. Bé, en tot cas, ara miraríem a veure si hi ha alguna intervenció, si algú demana la paraula per fer una pregunta. En tenim alguna dada? Mentrestant, jo et volia fer una pregunta molt senzilleta, per pura curiositat. Comptabilitzeu quina mitjana de consultes es fan, per exemple, en un determinat període de temps? Per exemple, en una setmana, quina mitjana hi ha de consultes al Termcat? I dins de quin àmbit? Cap a on molt especialitzat? O dins d'un àmbit específic, etcètera? Ara et sabria dir, jo sé, diria que anualment estem a unes 1.800 consultes anuals. Ara no sé si hauríem de fer la divisió, però suposo, per tant, que estem parlant d'unes 160 mensuals. Per tant, estem parlant d'una quarantena, cinquantena de consultes setmanals. I els àmbits, a veure, hi ha de tot. A vegades hi ha àmbits com el gastronòmic, no? Que són àmbits que recurrentment hi ha moltes consultes. Cal dir que en aquest darrer any, és a dir, en l'any que estem ara, l'àmbit mèdic, suposo també influència, és a dir, realment la pandèmia ha afectat ja no només la manera de treballar, sinó els continguts d'allò que treballem, també han tingut un volum important de qüestions en aquest àmbit. Cal dir que la filosofia és que això són les consultes que s'atenen de manera personalitzada, és a dir, que representa que l'usuari, en principi, busca si allò que vol trobar ho troba al cerc etern, llavors ja no ens arriba a fer la consulta directament. És a dir, que hi hauria tot el volum de visites al cerc etern. I també que un cop tens una consulta-resposta, el que fem és crear una fitxa terminològica i incorporar-la al cerc etern perquè la propera persona que potser tingui aquell mateix dubte ja pugui trobar la resposta al cerc etern. És a dir, que la idea és aconseguir, no?, la màxima autonomia dels usuaris. Molt bé, moltes gràcies. És molt interessant també totes aquestes dades i saber el grau de consultes que hi ha. Torno a preguntar si hi ha alguna intervenció. Sí, em diuen que n'hi ha una. Sí, el Miquel Àngel. Puc parlar? Sí. Si és que no hi havia la mà i no sabia ben bé, ho he fet a través del xat. Bé, a veure, deixeu-me donar l'enhorabona primer que res als organitzadors, no? Pel magnífic cicle que heu organitzat i que finalment es puga fer. Jordi, certament has fet una intervenció, jo diria, interessantíssima.
vaja, plena de matisos, molt rica en l'exposició. Jo volia fer una reflexió sobre aquesta qüestió. Has posat amunt de la taula, diguem-ho així, una sèrie de febleses que es detecten a partir del que és la normalització de la terminologia, que tampoc no han d'amagar unes fortaleses importants. I és que, en definitiva, com tu has dit, diguem-ne, en l'àmbit de la terminologia, la tasca que fa el Termcat és una tasca que jo diria que no fa amb la intensitat, qualitat i rigor cap llengua minoritzada en l'entorn mundial. Per tant, el Termcat té un prestigi molt ben guanyat per una feina que fa extraordinària en un àmbit, diguem-ho així, de l'elaboració, que és l'àmbit, diguem-ho així, de la llengua elaborada, no? L'elaboració lingüística com una de les fases. La reflexió va per aquí. És a dir, tu has plantejat una sèrie de qüestions que venen donades en el marc de la planificació del corpus, per tota una sèrie d'anomalies que tenim en la mateixa planificació de l'estatus. No? Per tant, us enfronteu, diguem-ne, algunes febleses que, d'alguna manera, venen donades per la escassa vitalitat de la llengua. No? Això va per una banda. Hi ha unes altres qüestions que les abordeu o que no es poden abordar perquè, com és la regulació europea, en definitiva, perquè, en definitiva, tenim un estat a la contra que s'entossudeixen a considerar-nos llengua d'estat i, per tant, no permetre'ns participar en aquests projectes. Però què passa, i és aquí on vull dedicar la meva atenció, què passa, per exemple, en aquells entorns el control dels quals depèn de nosaltres i estem fent una gestió del multilingüisme extraordinàriament nefasta? M'estic referint a l'àmbit universitari. Tu l'has tocat al principi. L'àmbit universitari és clau, és fonamental, és un element més per poder millorar, diguem-ho així, aquesta normalització terminològica, tractant àmbits semàntics amb molta exhaustivitat a partir dels diversos àmbits del coneixement. Què passa quan els nostres gestors no estan posant atenció amb aquesta pèrdua constant que tenim de pes del català, ja ho has dit, no només en els graus i postgraus, els postgraus és dramàtica la davallada, sinó fins i tot en els graus. Per tant, aquí tenim un problema que depèn de nosaltres i que l'hem d'evidenciar. Avui el tema del català a la universitat és un tema que s'ha de posar damunt de la taula, s'ha de denunciar, perquè els criteris economicistes, tremendament economicistes, de captació d'alumnat, els criteris d'una falsa universalització dels coneixements, la internacionalització, van en contra absolutament de la llengua històrica i territorial, de la llengua patrimonial. Per tant, deixa'm posar, diguem-ho així, el dit a la nafra en una qüestió que no depèn dels altres, depèn de nosaltres. No ho estem fent bé en aquest àmbit. No sé què en penses. Sí, aquí totalment d'acord. El que passa també és el que et comentava, és una cosa que hi ha... És el problema que hem tingut nosaltres històricament amb el castellà, el que podem tenir com a no llengua d'estat, és específic nostre. Aquest és un problema, en aquests moments, jo diria, compartit i que preocupa a totes les llengües europees, des dels neerlandesos, els alemanys, altres llengües romàniques. I ho dic perquè jo sé, a vegades, associat a això a la terminologia, hi ha hagut congressos dedicats a això. És a dir, a veure, qui va decidir en un moment donat, no?, que l'anglès passava a ser la llengua prioritària. Havia estat com una certa dictadura, no?, que ha arribat. Bueno, en principi, s'ha vist, les universitats han vist coses molt positives, no?, el fet d'utilitzar l'anglès, o els alumnes també, suposo, hem vist que això els podia obrir portes, i entenc que és difícil de combatre, perquè no és, ja dic, no és un tema que puguis arreglar potser fins i tot dins de l'àmbit català només. Hauria de ser una decisió més global. Ja dic, tampoc ara no és el meu punt específic, però veig això, que és un tema general, bueno, amb implicacions econòmiques a les universitats, amb implicacions de futura promoció professional dels alumnes, i s'ha de combatre això i s'ha de veure com es lliga. Igual que el fet que, el que dèiem, no?, que l'analogia capdavantera que es produeixi, doncs es produeix en anglès perquè, bueno, en qualsevol laboratori que estiguis treballant, doncs, si és
d'àmbit internacional ja es pressuposa que la llengua serà en anglès, encara que tots els que hi ha siguin en una altra llengua. I bé, és un problema global i difícil de combatre. Moltes gràcies, Jordi. Moltes gràcies al Miquel Àngel Pradilla, que el tindrem amb nosaltres la setmana que ve, també. Em diuen que hi ha una altra pregunta? Em sembla que sóc jo, no? Bé, bona tarda. El Miquel Àngel feia una pregunta que també té relació amb la terminologia de l'àmbit d'especialitat que comentaves, Jordi. Jo també volia fer una que té més relació amb aquest àmbit d'ús comú o de divulgació. Aquesta setmana hi pensava perquè TV3 justament anunciaven un nou programa que es dirà Food Truck Chef. I pensava, cal aquest nom? Jo no ho sé, la mitjana de catalanoparlants sabran què és una food truck? Potser la gent jove sí, però jo pensava, els meus pares llegiran aquest nom i sabran què vol dir, per exemple. Calia aquesta denominació, llavors... sí que podem anar repiulant això de la furgoteca o podem dir els cursos o podem dir segons quins àmbits, però si TV3 fa servir aquest terme, tots els altres ja ens podem retirar perquè doncs, el que es divulgarà serà aquest terme. El mateix passa amb altres termes que has comentat tu, la Big Data. Doncs si al 30 minuts anem veient reportatges en què se'ns parla de la Big Data, difícilment incorporarem l'altre terme. I aquí sí que estem parlant d'ús comú o de divulgació general i no especialitzada. Sí, realment és determinant. Així com jo us comentava abans amb el gènere de Covid, no? Que per exemple que TV3 hagi optat pel femení afavorirà aquest ús, no? Per considerar millor, no? Igual que si haguessin agafat el masculí, automàticament ja tenen un gran poder, realment, els mitjans, i especialment TV3. I és una llàstima que a vegades per criteris, publicitaris, sovint utilitzen, recorren per un cert esnobisme, jo diria fins i tot, recorren a l'anglicisme, i això fa realment molt mal a l'alternativa. A vegades també és una lluita, eh? A vegades en parlem amb els lingüistes de TV3, però bueno, també a vegades el poder del lingüista de TV3 també és limitat, no? Vull dir que si el que fa el programa no té aquesta consciència lingüística i li sembla que amb food truck la cosa queda més guai, no? Doncs tirarà cap aquí i llavors dius, la gent no sabrà què és. El problema és això, que el primer dia no saps què és, però bueno, segurament si vas sentint cada dia food truck igual que sents Big Data, doncs evidentment, al cap d'un temps ja tothom et diu no, clar, és que no podria ser d'una altra manera. Eh? Vull dir, aquesta és l'única forma que podia ser. I sí, això és... Bueno, per això abans comentava una mica quan comentava l'autarquia dels mitjans, no? El fet de que cadascú a vegades vagi pel seu compte, evidentment això afableix la normalització. Eh? Ells intenten, eh? Jo sé els lingüistes, que això no passi, però bé, al final ja dic... Un és el criteri lingüístic, no? I l'altre doncs, són altres criteris, eh? El criteri de màrqueting, que en alguns casos preval, malauradament. Moltes gràcies. Si hi hagués alguna altra pregunta, però em diuen que no, i de totes maneres també, per ser una mica fidels al temps, doncs ho deixaríem aquí la intervenció del Jordi Bové, que li tornem a agrair totes les explicacions tan interessants que ens ha donat, i ara el senyor Quim Mallafré passaria a fer la presentació que ja teníem prevista per la senyora Carme Junyent, i després en tot cas, doncs si voleu accedir al canal de YouTube del centre per veure doncs, la seva intervenció enregistrada i si no sempre la podreu mirar en algun altre moment. Passo la paraula doncs altre cop al Quim Mallafré. Gràcies. Molt bé, gràcies. Carme Junyent, tant amb estudis més especialitzats, les llengües d'Àfrica, les llengües del món, vida i mort de les llengües, contra la planificació, una proposta lingüística o més planers, tot i dir que no és expert en llengua catalana, el futur del català depèn de tu, com en articles més divulgatius a VilaWeb o a Núvol, és un model de rigor científic i de compromís ètic en l'estudi de les llengües amenaçades.
l'antropologia lingüística, llengües d'Àfrica. La seva tesi doctoral era la classificació de les llengües d'Àfrica, el bantú, i una hipòtesi més sobre la seva expansió, i llengües de les emigracions, que n'ha inventariat més de 300 a Catalunya. Són interessants els seus criteris sobre l'oficialitat del català. A les llengües dominants no els cal l'oficialitat, i a les subordinades no els serveix de res. L'esperança també en el 10% de ciutadans que no són parlants de català ni de castellà i que han vingut al nostre país. El reconeixement del masculí com a gènere no marcat, les incongruències de la confusió entre sexe i gènere o la diferència semàntica entre masculí i femení, fins a arribar a alguna cosa que és anecdòtica, que es pot considerar fàcil, però que realment, si hem de dir els homes públics i les dones públiques, farem aquesta distinció, però que la diferència semàntica entre el masculí o el femení és evident, o entre minyó i minyona. Vull dir, si hem dit els minyons i les minyones, no ens acabarem entenent. Bé, això és una anecdòtica, és una cosa marginal, però vol dir que des d'un aspecte d'una gran profunditat fins a aspectes de detall, fins i tot alguns aspectes que ens poden provocar un pensament, però de tota manera un pensament sobre el problema, és important que tinguem en compte els seus raonaments. Passarem ara, doncs, a la projecció de la seva conferència.